Bon dia a tots. Primer, agrair a l'organització, a l'Hospital de Puigcerdà, a l'Ajuntament, a la Universitat, a Montlluï i especialment al Col·legi de Metges, a l'amic Marc Soler, que m'ha fet aquesta enredada, i a l'amic Enric Subirats, que m'he trobat aquí després d'uns quants anys. Jo sóc una mica més raret que els altres, perquè dic que això dels metges també són com les plantes, no? N'hi ha d'interior i d'exterior. I jo sóc una mica d'exterior, eh? He intentat estar en hospitals i d'allò, però sembla com que em falta un altre, no? El que em falta potser és certa ciència, que vosaltres en teniu a grans dosis, i llavors el que passa és que sempre intento explicar que, malgrat la dramatització d'allò del House, no? Nosaltres tenim més de MacGyver que de House, no? Llavors, en ciència la justa, i amb això fem el que podem. El que sí que és cert és que estem a tot arreu i se'ns veu molt, no? Bé, jo faré una pinzellada i intentaré veure si ens podem ensenyar el temps perquè l'hipoglucèmia en aquests moments i el temps de compressió de glutis és inversament proporcional a l'alerta, no? I penso que doncs, l'entorn tan maco que estem doncs, val la pena sortir quan abans. No? Llavors, el que pretenia era veure una mica com tenim el SEM avui. El SEM ha fet una evolució a nivell de marca que respon al seu accionista únic i propietari i client principal, que és el CatSalut, la gran asseguradora. Això no vol dir que estem absolutament implicats en tota l'oferta de salut, tant pública com no pública. De fet, fa poc vam signar un conveni amb l'ACES, amb l'Associació Catalana d'Establiments Sanitaris, on realment respectem, no, la lliure elecció de centre dintre del criteri mèdic, òbviament, per a aquells pacients que així ho desitgin. Això és un flash sobre l'activitat total, més o menys, avui dia, uns 2 milions de trucades l'any passat, i el que era interessant, si trobo un el que era interessant era que, parlant de la medicina no presencial, en el 55% dels casos no mobilitzem cap tipus de recurs i, per tant, la resolució es considera que es fa des del centre coordinador de qualsevol de les tres sales que tenim a Barcelona Ciutat, al carrer Lleida, a l'Hospitalet, però tal i que, per si voleu venir, i a la sala 112 de Reus, d'aquell edifici fantàstic que gaudim. Una mica per tenir una idea d'activitats, d'aquestes intervencions que dèiem, d'aquestes 800.000 l'any, doncs normalment el recurs que tenim, el que es veu al carrer i el que realment doncs, acaba actuant, són les unitats de tales de suport vital bàsic, que són dos tècnics. Ara amb la nova ensenyament doncs, serà TES, no? El tècnic d'emergències sanitàries, però que ve de l'època del TTS, del tècnic de transport sanitari. Són dos projectes de paramèdic, no? Que d'alguna manera és el que té més capilaritat en el territori, però això té, òbviament, la major activitat. De fet, jo els admiro que abans he sigut escolanet abans que frare i jo vaig començar d'ambulanciero i érem taxis de gent estirada i suposo que el poquet de que si podia fer alguna cosa pel que duia darrere doncs em va comportar amb més o menys sort a estudiar medicina. Però el que és cert és que els sistemes europeus en general i l'anglosaxó encara més se sustenta amb aquest tipus d'unitat bàsica, no? Que pot fer unes 10, 15 o 20 primeres actuacions essencials. Després tenim el suport avançat terrestre, que físicament en el futur aneu veient que les unitats són semblants, la fragoneta és idèntica, però el que canvia lògicament és el recurs humà i els equipaments, i en aquest cas les unitats de suport vital avançat hi van metge, infermera i el tècnic. En les de suport avançat aeri també, metge, infermera i pilot, òbviament, i copilot. I en les de... aquí hi hauria les d'intermig, que en models urbans són molt útils, que van només amb tècnic i infermeria, que són molt resolutives, donat que el temps de resposta de l'hospital més adient són temps curts i amb aquest equip és suficient en els temps que ens corren, no?, d'intentar ajustar, no?, els costos i l'eficiència. L'altra part, que també no és gens despreciable, és que fora dels horaris d'atenció de la primària, nosaltres el que fem és l'atenció continuada, és a dir, l'enviament de metges a domicili, ja sigui amb recursos propis, amb recursos pactats amb els diferents models de primària que tenim al país, X, no X, etc., o fins i tot entitats col·laboradores, empreses col·laboradores que ens donen aquest servei.
Realitats i projectes en curs. Doncs en aquests moments el que intentem és incrementar l'accessibilitat del ciutadà, millorar la coordinació. La informació és fonamental, compartir el treball en xarxa, la difusió del coneixement de protocols i procediments. No us he volgut avorrir, però sabeu que des del departament i concretament des del CatSalut estem amb uns excel·lents resultats a nivell europeu amb el que són els codis, no? El codi AM, el codi ICTUS i el codi PPT, o sigui, totes aquelles patologies temps dependent on s'ha vist que encertar a l'hospital a la primera, més quan l'errat i tot això el que fa és redistribuir-te els horaris i la presència d'especialitats. Nosaltres, que som una mica els transportistes, per entendre'ns, hem de tenir una política NACEX o MRN de lliurar el pacient en aquell lloc, en aquell destí definitiu, per tal de minimitzar trasllats secundaris que no deixen de ser, doncs, complexes pel pacient i pel seu estat. Estem també en una fase, doncs, de paperless, no? D'intentar digitalitzar al màxim tota la informació, tant la que recollim de bon començament al carrer com tota la que gestionem des del centre coordinador, i també sensibles per de la seguretat del pacient, que en el nostre cas, ja que treballem amb el que se'n diria un hostile environment, sempre dic que les urgències tenen una sort respecte a les emergències, que és que les urgències pot fer que el familiar passi a la sala i a les emergències el tens allà al mig i a vegades a sobre teu. I evidentment la meteorologia, la climatologia, l'entorn i tot això, doncs, fa que moltes vegades la feina se'ns complica, i totes aquestes tecnologies que evitin, no?, la burocratització o tota la papereria que podia intentar alleugerir-la amb solucions digitals. En aquest sentit, bàsicament, això el que ve a resumir és que estem integrats, doncs, a través del 112. El 112, pràcticament un terç de les seves trucades, que també venen a ser les útils, venen a ser uns 2 milions any, doncs, són de contingut sanitari i se'ns deriva al nostre centre coordinador. Val a dir que tenim l'avantatge de que a la central de l'Hospitalet convivim, és a dir, els tenim de rellogats en el 112, que sabeu que és una entitat que pertany al Departament d'Interior, i en canvi a l'edifici Reus de 112 els rellogats són nosaltres, vull dir que compartim reunions de veïns i molta tecnologia. Tot això no ha estat fàcil, s'ha pogut integrar, és a dir, el que abans era una trucada a veu, ara viatja tota la informació telemàticament d'ordinador a ordinador, la carta que en diem d'informació, evita que el pacient, que l'usuari tingui que repetir la seva situació, sinó que ja el geoposicionem. Estem treballant també a nivell de Barcelona amb Guàrdia Urbana i amb bombers i amb tots els ens i entitats implicats en les emergències, en l'atenció al ciutadà, en l'àmbit especialment del que és extrahospitalari i via pública. I després, doncs, en el centre coordinador és on veurem també una mica més endavant quins sistemes d'informació gestionem, per tal de que el que pretenem és que el qui ens truca o el que ens demana aquest procés d'acompanyament que intentem fer amb l'usuari, doncs, no sigui anònim, sinó que tenim informació per poder-nos fer càrrec de quina és la seva situació. Tot això amb l'objectiu de millorar el temps i la qualitat de resposta, donat que a mi quan em pregunten, no, com alguns que m'heu trobat per aquí, em dieu què estàs content, jo li dic com estic més il·lusionat que content. Estar content ara és ser una mica inconscient, no? Però el que és cert és que ens ha donat tot això unes oportunitats de millorar en la gestió, de replantejar-se processos que potser ningú se'ls havia rumiat, perquè en temps de vaques grasses tot se'ns va bé, anem amb tuaregs i tot, és fantàstic, no? I ara, doncs, toca una mica, doncs, canviar aquest entorn, no? També estem intentant desenvolupar una aplicació, una app d'aquestes mòbils pel ciutadà, però intentem fer un seny, intentem també aquí la col·laboració futura del Col·legi de Metges. Això és un prototip, no ha sortit al mercat, no cal que la busqueu perquè veig que tots agarreu l'iPhone. La pretensió és, amb l'objectiu de, perquè les apps, a part de divertir i de les 50.000 que n'hi ha d'ús mèdic, no, entenem que per nosaltres té una utilitat essencial. Una és geoposicionar el pacient en el moment que ens truca. Això que us sembla que és una cosa menor, doncs és fonamental, perquè la gent quan truca no sap on són, ni tan sols si estan en una vivenda saben donar-te una referència exacta.
Això és una pèrdua de temps extraordinària i, evidentment, si us pregunto en qualsevol moment del vostre viatge d'anada i vinguda a quin punt quilomètric esteu, a quin PK esteu, em mirareu estranyats i amb prou feines direu quina és l'última població que acabeu de passar. Per tant, això és una eina que a nosaltres ens dona aquest avantatge d'entrada. Després, també ens en dona una altra d'interactiva, que és que en el moment en què activem un recurs puguem fer un, pel mecanisme push, no?, poder enviar a l'usuari el temps estimat d'arribada, quina unitat estan en cap allà, i això, a part de desangoixar, ens evita retrucades, ens evita reclamacions posteriors. Doncs el que estem dient, com ja veureu, és que amb un temps raonable, amb els casos de prioritat zero, podrem donar solució a la seva problemàtica. Evidentment, això ho adornarem amb una sèrie d'elements que seran llaminers o atractius, però que els nostres objectius són aquests. Val a dir que també, i això Serveis Jurídics ens està ajudant de forma voluntària, el pacient també podrà anotar aquelles dades clíniques d'interès que no ens són essencials, perquè ja veureu que tenim altres fonts d'informació, però que podran viatjar amb aquest posicionament amb la informació que ens pugui facilitar a nivell d'antecedents, al·lèrgies, etc. etc. Dit això, com alguns exemples de tecnologia, bueno, estem amb el desplegament de DEAS, de desfibriladors automàtics en certs espais públics. Llavors, esclar, tothom, evidentment, això, què voleu que us digui? Doncs té un interès comercial brutal, perquè hi ha uns senyors que els fabriquen i que, per tant, doncs, estan molt interessats en que tot arreu n'hi hagi. El problema és que, bé, què passa quan algú despenja un DEA d'aquests i l'activa, no? Llavors, algú va tenir l'excel·lent idea, i no està gaire lluny d'aquí, de dir, bueno, doncs quan s'activi, que passi l'alerta al SEM immediatament i que el posicioni. Llavors, esclar, hi hem d'anar. Llavors, afortunadament o no, el 80% d'aquestes activacions són falses, és algú que passava per allà i veu si s'ho pot endur a casa o si té alguna utilitat, però en principi més val que sigui així perquè, mira, si més no, simulem el sistema i fem exercicis de què realment funciona. Bàsicament, Girona és una província perquè és la Diputació d'Ipsalut qui més hi ha invertit, molt privilegiada, perquè pràcticament a cada municipi de Girona n'hi ha d'idees d'aquests, i una altra línia és Telefònica, que també els va subministrant a nivell d'empreses, grans superfícies, etc. etc. També, òbviament, millora el temps i la qualitat de la resposta. I un altre programa interessant, això que dèiem de la telemedicina o dels milers i milers de sensors que tenim. Estem treballant amb un projecte europeu que és el FEIT o el FATE, que és un sensor de caigudes i d'incidències amb gent gran i que d'alguna manera, doncs, telemàticament ens alerta o ens activa quan hi ha hagut una absència no justificada de llit durant cert temps, quan hi ha hagut una caiguda, quan hi ha hagut una sortida de l'àrea d'influència, etc. Tot això amb l'ànim de ser el màxim de proactius. Com dèiem, inevitablement nosaltres se'ns veu molt, a vegades fins i tot ens diuen com és que s'apreneu uniformats i vestits d'aquesta manera tan estrafolària. Bueno, bàsicament perquè tenim una part del nostre ADN, pertany també a l'àmbit dels cossos d'emergències i de seguretat, i entre nosaltres ens identifiquem, doncs, uniformats, amb uns galons, amb unes coses, de manera que tots sapiguem qui som i qui mana més o menys. I és veritat que colze a colze treballem molt amb el que són les policies, bombers, i això fa que haguem d'estar integrats en quant al que en diem les passarel·les, que jo primer pensava que tenia a veure amb la Gaudí, però no, és un tema telemàtic que fa que s'entenguin el sistema d'informació de la Guàrdia Urbana, amb el sistema d'informació de Mossos, amb el nostre, perquè en el moment de l'actuació el que no estem és per prendre més dades que les imprescindibles, i després, doncs, elements importants com poden ser, doncs, mecanismes de l'accident o dades fins i tot de tipus administratiu, ens interessa, doncs, recuperar-les d'altres companys de l'àmbit d'emergències. Això només és un petit flash del que ha produït, curiosament, dintre del tsunami en el que estem, no? Jo, a vegades, el meu equip intento dir-los que amb el tsunami pots fer tres coses, bàsicament. A part d'una pel·lícula espectacular, el que pots fer és, doncs, agafar aire i submergir-te fins que passi l'ona. Problema, no saps quan tardarà en passar i si tindràs cor o aire. Un altre el que fa és, doncs, intentar apretar, córrer i plorar tot el que pugui, plorar menys i córrer més, si pot ser.
I bueno, nosaltres hem optat una mica per agafar la taula de surf, posant-se sobre l'onada i mirar d'anar tirant, aprofitant l'onadeta, que d'aquesta manera ens ha fet reflexionar sobre la gestió dinàmica de recursos, el que abans era cada unitat, o sigui, això que se'n diu, doncs adjudiques un servei i ja està, i fins que no acaba no la tens, doncs ara els movem tots alhora, amb el suport tecnològic de tot el que permet la cartografia GIS, totes les unitats i tots els metges van en posicionament, amb GPS, i això fa que puguis anar canviant, especialment de l'àmbit on jo vinc d'històric, jo només fa 2 anys que he rebut aquest encàrrec de país del CEM, no? Però que d'on vinc jo, que els helicòpters era un mitjà molt valorat, no? Els helicòpters medicalitzats, el fet que tu modifiquis el rumb d'un helicòpter en temps real et fa ser molt eficient, no? Això ho hem aplicat als recursos terrestres, fins i tot als professionals, als metges que porten unitats emissores nostres, i la veritat és que una mica doncs, és com allò dels pans i els peixos, però en medicina, no? Dit això, el que dèiem, la comparativa ens permet que malgrat els 2-3 reajustaments i que sembla que en vindrà algun més, no? De recursos no només econòmics, sinó, esclar, immediatament de recursos en general, ens ha fet qüestionar procediments clínics, ens ha fet qüestionar l'ús de segons quines medicacions, etc, etc, però també, curiosament, ens ha fet millorar, malgrat els ajustaments, el temps de resposta, el que seria el temps d'arribada en menys de 20 minuts, en el que anomenem la prioritat zero, que és tot allò que no necessàriament és crític, però que l'usuari sí que ho percep com a tal. Per exemple, tot el que és l'àmbit de la via pública, ho considerem prioritat zero per l'escenari on es produeix, no? Doncs sempre és crític. Dit això, el que dèiem, la informació per nosaltres és essencial en aquests moments, també està per aquí el doctor Ledesma, estem amb el malalt crònic complex, estem intentant col·laborar al màxim, ens ho creiem, estem apostant pel tema de l'AC3, que sabem que potser doncs, a nivell d'estació clínica no és espectacular encara, però que té un avantatge que és que tots hi tenim accés i podem escriure totes les nostres actuacions automàticament. Els nostres incidents quan actuem sobre un usuari doncs, queden registrats a l'AC3, poden ser consultats pel capçalera i per qui sigui, el CMBD, el SIS, el Sistema d'Informació Integral de Salut i evidentment el portal d'aplicacions del Departament de Salut per registrar tots aquests codis PPT, codis IAM que ens estan donant uns resultats, diguéssim, del primer inici de símptomes a una taula d'hemodinàmica en temps rècord per tota Catalunya en menys de 120 minuts, que és el compromís. En aquest sentit també això doncs, tenim tota la consulta automatitzada de tots aquests pacients, el Registre Central d'Assegurats per al tema del CIP i del tema de CatSalut, tot i que nosaltres som de cobertura universal independentment de que l'usuari disposi o no de CIP. I bé, són projectes en curs que els tenim durant el 2013, aquests ja estan consolidats. I també a nivell dels professionals el que hem aconseguit és algo que això en diuen BIOT, no? Tot el granero, no sé com parla, el Bring Your Own Device, que diuen ara a les empreses nord-americanes, no? Hi tens més experiència, que és que com que no tenim calés per anar comprant iPhones, iPads, tablets i tot això a tothom, el que li diem al professional és que vostè porti la seva tecnologia, que nosaltres el que farem és facilitar-li la connectivitat, perquè un li agrada més el Galaxy, l'altre li agrada més l'iPhone, l'altre doncs, hi ha més maqueros, hi ha més d'això. Llavors el que hem aconseguit és un gestor documental on està tota la... Evidentment accedim doncs, amb una identificació i amb una seguretat d'usuari password, on està tot el que són protocols, procediments, guies clíniques, de totes les actes o els resums de la Junta Clínica, els codis que utilitzem per comunicar-nos, és a dir, tota aquella informació interessant pels 5.000 professionals que tenim en el carrer, tant els 700 directes SEM com els 4.500 indirectes d'empreses no? que ens presten servei amb imatge nostra, doncs qualsevol pot accedir d'ells, pot accedir amb el seu propi gadget a tota aquesta informació que està viva i que permet doncs, que no sigui suport paper i que tot això sigui obsolet en breu. Per tant, intentem amb això garantir el coneixement. També en un futur, això ja és projecte 2014,
si tot va bé i podem anar cap al nou concurs del transport sanitari integral, no? La substitució del que és el full assistencial per un sistema també de PP, de tablet o d'aplicació que tindrà tothom en les unitats i que podrà d'alguna manera doncs, recollir les dades en temps real i al mateix temps l'avantatge és que això doncs, via 3G, via wifi, etcètera, viatjarà immediatament al centre coordinador i per tant a l'AC3 serà accessible per tots els professionals. El que volem és que la informació, fins i tot amb els nostres temps de resposta, pugui arribar a l'hospital la informació abans que el pacient. I això ens permet, doncs, d'alguna manera, que us pugueu preparar per el que vingui. Dit això, i el que estem una mica més, perquè sabem que és un esforç per part dels professionals, el tema de la gestió de la seguretat del pacient, és a dir, el que estem intentant és que nosaltres reconeixem que amb les condicions en què treballem podem cometre algun error, més de la taxa acceptable en la majoria d'hospitals, per allò que us deia d'un entorn complex, però que el que fem és l'exercici d'intentar recollir tots aquests detalls de seguretat, que per nosaltres doncs, el color d'una ampolleta, d'una medicació és essencial, i en canvi en un hospital no, perquè està totalment codificat, però al carrer això, i en segons quines condicions o de nit, costa a vegades d'identificar i pot ser susceptible d'error. I en fi, d'alguna manera, crec que aquí això era el flash d'una mica el que estem fent, el que està consolidat i el que pretenem, i només restar a la vostra disposició perquè si hi ha qualsevol dubte o pregunta o després en el debat, doncs estaré encantat de resoldre. Gràcies.